Catalunya té una tradició agrícola molt rica, en la que l'horticultura sempre ha jugat un paper clau tant en l'àmbit econòmic com en el cultural. Les terres d'horta catalanes són vitals per la producció alimentària local d'una gran varietat de cultius, com per exemple tomàquet, ceba, enciam, patata o cogombre. Els sòls hortícoles de Catalunya s'enfronten a una greu problemàtica, el baix contingut en matèria orgànica. L'agricultura intensiva, amb l'ús excessiu de fertilitzants químics i el sobretreball de la terra, ha deteriorat la qualitat i fertilitat dels seus sòls i ha disminuït la capacitat de retenció d'aigua, entre d'altres conseqüències. La tècnica de l'horticultura del sòl viu consisteix en fer aportacions molt importants de restes orgàniques riques en carboni. Normalment s'aplica amb trinxats de branca, però també podria ser en palla o altres materials rics en carboni, per tal de millorar el contingut de matèria orgànica, la vida del sòl i com a conseqüència d'això aconseguir reduir o minimitzar el treball de la terra. Amb aquesta tècnica es busca augmentar el contingut de matèria orgànica del sòl i l'activitat biològica. D'aquesta manera podem obtenir un sòl més ben estructurat i amb més capacitat de retenció d'aigua. Així tindrem un sòl més fèrtil. En alguns dels pilots en els que hem treballat en aquest projecte hem pogut observar aquest augment de la matèria orgànica del sòl, de la capacitat de retenció d'aigua i de l'activitat biològica. És una tècnica que cal entendre bé la seva metodologia, però que crec que pot funcionar molt bé per regenerar sòls que estan degradats, especialment en horticultura professional intensiva. Crec que a nivell de sòl sí que ha millorat. Quan poses restos de poda, maximitzes la vida del sòl i tots els bitxos, insectes, cucs de terra, treballen la terra a tope, i això fa que jo no he d'utilitzar remotocultor, no he de treballar la terra, fa que tinc menys gastos, més temps, i això és genial. Tenim una terra amb una estructura més esponjosa, s'ha fet més fosca. Un benefici és la retenció d'aigua, que hi ha més quan hi ha restos de poda. Per exemple, aquest hivern tan sec que hem tingut, els alls que he plantat ara mateix estan més verds, més bonics al bancal amb restos de poda que amb els altres. Podem deduir que la productivitat millora substancialment. Per mi, una limitació molt important és que a la primavera un sòl alcolxat amb restos de poda s'escalfa més lentament que un sòl treballat. I això fa que la producció de verdures és més lenta i que hi ha gelades més tardades. Les limitacions més importants que hem trobat és l'accés al trinxat de branca, ja que la disponibilitat d'aquest material és o d'origen forestal o d'origen de gestió d'espais verds. El maneig del cultiu, sobretot en el tema del desherbat, que amb les tècniques que estem fent servir actualment doncs no s'acaben d'adaptar per fer-ho àgil. Per solucionar el problema d'accés a restos de poda, jo crec que és un tema polític. Que l'administració es responsabilitzés de facilitar l'accés a aquestes restes vegetals per tal que si realment és una eina de millora del sòl del món agrícola, doncs sigui fàcil d'accedir-hi. I en el sentit del maneig de cultiu, doncs crec que s'haurien d'investigar o buscar noves tècniques per gestionar el cultiu en aquestes condicions. Pràctiques com les que proposa la tècnica de l'horticultura sòl viu poden ser útils per preservar la salut dels sòls hortícoles. Preservar aquests sòls és fonamental per assegurar la seguretat alimentària, la sostenibilitat ambiental i el futur del sector agrícola a Catalunya.